soci, la desagrupació dels seus membres a voluntat i si anem cap a organitzacions més obertes. Ens explicaran les seves experiències la Susana Gràcia, que és la moderadora de la comunitat de pràctica d'educadors socials de centres penitenciaris, el Julio Cino i l'Helena Martín, sí, de Sigui Presó, i comptem amb, amb els assessors, que són el Dani Jiménez i la Blanca Rigau de l'Agència Catalana de la Salut. Més o menys. Sí? M'ho han encertat el nom, però és com agència. Agència és agència. No, agència de Catalunya. Ah, va. Endavant. Bé, jo us volia proposar que en lloc de passar al PowerPoint, com que teniu la guia més o menys aquí, si us sembla, podem fer un resum, perquè per variar sempre anem molt malament de temps, i que potser seria més agradable, jo vaig explicant, i si algú anar intervenint, si us sembla. Llavors, bueno, jo soc moderadora de la COP d'Educadors Socials, i bé, això de l'efecte mitosi, que sembla una cosa absolutament com si l'haguessin planificat, l'haguessin pensat, hagués sortit, sentint-ho molt, no va ser així, és producte d'una trobada i d'una casualitat. És a dir, d'una banda estava en un col·lectiu que feia ja diversos anys que ens anàvem trobant, un col·lectiu dispers pels centres penitenciaris, un col·lectiu nombrós com és el d'educadors, sense cap tipus de material que recolzés la nostra pràctica, que feia manualment una jornada d'intercanvi d'experiències i que reflexionàvem cada any sobre el que ens calia, sobre el que necessitàvem, sobre el que volíem, però no sabíem, no hi havia manera de trobar el camí per poder arribar-hi, per poder fer el que creiem que necessitàvem. Amb tot això ens vam trobar amb una proposta molt innovadora del centre d'estudis, en què ens oferien una eina. Llavors, bé, ens va semblar que, aquella eina ens ajudaria a trobar la manera per arribar on volíem arribar. I perquè ens oferia, què ens donava l'eina? I que no ens podia donar res més. És a dir, un espai on reflexionar, on debatre sobre la nostra pràctica, i a més que ens poguessin trobar tots. O sigui, teníem temps i espai, que era el que ens faltava. Quina era? A l'E-Catalunya. Sí, perdona, era del programa Compartim. O sigui, d'una banda està algun col·lectiu, d'una altra el programa Compartim, ens vam trobar. Què va passar? Que érem un col·lectiu, jo penso que amb tantes necessitats, amb tantes coses que teníem que solucionar, que ara que ens vam començar a trobar de manera presencial, érem dos educadors de cada centre, cada educador arribava amb una proposta sobre i a més, evidentment, cada un de nosaltres pensant que la nostra proposta havia de ser de prioritària, s'havia de començar per allà. Què passava? Que també donava la sensació de que si agafàvem una proposta que no... hi havia gent que es podia sentir exclosa. També hi havia, des de la direcció general, se'ns demanava que treballéssim un parell de temes. Quina va ser la solució? El treballar en diferents grups. Vam fer quatre grups de treball el primer any, el que després en Jesús ha anomenat l'efecte mitosi, i aquests grups de treball eren independents uns dels altres. Tenien un lloc a la plataforma, només pels membres que participaven en aquell grup, i tenien les seves pròpies eines. Això facilitava que la gent se sentís inclosa, es podia anar a treballar on més interessava, i facilitava també una cosa que penso que és primordial perquè una comunitat funcioni. Que tinguis la sensació de que rebràs més del que donaràs. És a dir, jo puc estar treballant en un grup de treball, però jo, quan s'acabi aquest procés en un any a la jornada d'educadors, rebré tres treballs més que hauran treballat altres companys meus. Amb la qual cosa, solucionàvem el tema de tenir el material que recolzés la nostra pràctica, solucionar el tema de treballar alguns dels temes que volien des de la direcció general i a més estàvem treballant els temes que eren els més votats dins de la jornada o a través de l'E-Catalunya, en els fòrums de debat. Bé, això ens ha portat a tenir ara mateix 10 programes socioeducatius, però jo penso que ha canviat les necessitats del col·lectiu. Ara ja tenim allò que volíem, eines específiques per a la nostra pràctica, un recolzament. A més, se'ns han validat els programes, són programes
que estan validats des de la direcció general, que són referents als, als centres i que s'han implementat a tots els centres. I ara ha canviat moltes coses. Ha canviat les necessitats, ha canviat l'entorn, som un col·lectiu amb una gran majoria d'interins, vol dir persones que se'ls ha retallat sou i temps, vol dir gent que no està disposada a donar massa temps del seu personal. I bé, què fem? Llavors, la COP, què ha de fer la COP? Creiem que la COP ha de seguir, perquè ens ha suposat, ens ha donat molt més del que nosaltres hem aportat, i tots estem perquè segueixi la COP, però hem de canviar les maneres. La COP s'ha de transformar en el lloc de seguir sent l'espai de trobada i de debat, però necessitem que la COP ara faci la formació, faci el seguiment de la implementació d'aquests programes i sobretot l'avaluació, que la gent a la seva pràctica serveixi per millorar uns programes que ja existeixen, per actualitzar-los. Sí que estem totalment d'acord des del començament que una de les grans coses que s'ha de fer és que la institució es cregui, que es cregui aquesta manera de treballar. Una manera que en èpoques de retallades és molt més efectiva, molt més operativa, molt més barata i que és on es troben les necessitats reals del col·lectiu que treballa. Crec que més o menys he explicat el per què hem treballat en grups, perquè va ser la manera d'adaptar la comunitat i l'eina que se'ns oferia a la Catalunya a les necessitats reals del col·lectiu i que va respondre i que va seguir i ha seguit aquests anys perquè aquesta sensació de que hem rebut més del que hem aportat. Perquè no ens enganyem que no som ningú tan generós per donar si no rebem. I ara en Julio, no? Si no hi ha cap intervenció, si voleu seguim, en Julio parlaria d'una altra manera de treballar que no seria una comunitat ortodoxa. Nosaltres som, jo treballo responsable d'una unitat de la direcció general i dono a terme el projecte aquest que és Salta Digital. És un projecte típic de la direcció general, és un projecte vertical que, sí, no, que vol impulsar l'ús de les TIC en les accions socioeducatives en l'àmbit penitenciari. Aquest és el nostre objectiu, el mandat que tenim i la missió que tenim i per això que diem amb paraules calles. Com hem treballat nosaltres? Hem treballat una mica primer en un sentit molt típic d'administració, aquesta que comentava abans el sujeto, Vázquez, bueno, el director general, que té un enfocament directiu, i no, és la verticalitat, i bueno, és el típic organisme de l'autoritat i de la cadena jeràrquica de l'administració, i bueno, envia programes, s'han de complir, verifica si s'hi compleixen, si no, avisa, molesta, o el que sigui. I nosaltres, bueno, temps que hem fet treballant, ens hem vinculat al programa Compartim i el que hem fet és construir dins del que seria el projecte nostre una comunitat de pràctica que li diem TIC i presó. I el que hem fet és unir les dues visions. O sigui, nosaltres continuem sent un projecte de la direcció general, però treballem amb la mentalitat de la
problema para ser una comunidad clásica, no tenían grupo, nosotros no podíamos tener grupo porque ya estaban una mica cuando vamos para París en el mundo, estaban las comunidades constituidas, sino era cuestión de andar fichaches de las comunidades, ellos ya tenían la segunda comunidad, ¿no? Una mica la experiencia de Susana, estaban cómodos en las segunda comunidad, entonces van a comenzar a trabajar en una idea de transversalidad. Y bueno, nosotros oferim a las comunidades lo que hem de fer, i bueno, allò va ser una via, i l'altra via, que és la que estem actualment, és aquesta mena de constitució de comunitats ad hoc. Bueno, si diem així, no són comunitats, és una forma de treballar, no? Com ho deia el Vázquez, no són ben bé comunitats del país, però bueno, són una altra cosa, però semblen molt. El punt de partida va ser allò, no? Una col·laboració amb la coeducació social, era, bueno, com introduir les TIC programa d'educació social, com anar més enllà del dominador i per què serveix tot allò. Van treballar molt bé, la idea aquesta de convertir un programa que era un programa que dèiem de paper, un programa de culturalitat, era un programa que tingués una base tecnològica, una base tecnològica accessible a través del Moodle, una plataforma. I va ser, bueno, nosaltres vam aprendre molt, tot el grup que vam treballar amb allò, vam produir que el producte és molt atractiu i que té possibilitat d'aplicació, però bueno, va haver aquesta millora metodològica de la conclusió entre el que seria TIC i educació social, no? O sigui, educació social, sobretot educació social, també potencials, no? En el que seria el seu treball. La segona fase va ser aquesta, vam començar a treballar amb una altra idea, no? Que era, bueno, provem dos productes, que són aquests de micros, les narratives digitals, paral·lelament els de magazín. Serien dos productes que passen molt en la oralitat i molt en la creativitat i personal. I a partir d'aquí, bueno, van començar a veure que funcionava molt bé. Eren idees que anaven molt bé per difondre la idea aquesta de l'ús de les TIC. La gent les agafava, les adoptava, se sentia molt còmode en aquestes idees. Els resultats eren molt... anaven molt cap endavant. I bueno, van decidir que podria ser una via de treball i va crear una mica aquesta idea, no? Un eix. L'eix de treball nostre seria, bueno, si la gent se sent còmoda en aquesta història, ha de ser una mica per el que planteja justament la comunitat de pràctica, no? Ens sentim còmodes quan parlem de coses nostres, no? I les TIC poden ajudar-nos a parlar de coses nostres i són històries que parlen de nosaltres i bueno, de treballar amb aquesta línia, no? El problema era que, d'alguna manera, el camí per arribar a utilitzar realment les narratives digitals o els magazines era un camí que era difícil, no?, per a molta gent. Bueno, formava molta gent en narratives digitals, però després la gent que l'aplicava directament en la seva feina era poca. I, bueno, jo possiblement tinc un problema també del treball que genera, no? I les persones tenen població molt inestable. Aleshores, el que vam fer és trossellar una mica de narratives i de magazines en altres productes que són més senzills, però que tenen la mateixa essència, no? Que treballen l'oralitat, que treballen elements que ja tenim, no? I que els potenciem, que són l'expressió nostra, les capacitats que tenim, la veu, tot allò. I, bueno, treballem primer amb àudios, després els àudios desafegim fotografies, o treballem amb relats que creem sobre coses molt fixes, com una fotografia, per exemple, com un pas després per fer coses més complexes, no? Com narratives o magazines que són com revistes orals. A la sala de Mayo, bueno, el que hem vist una mica és que la metodologia nostra, bueno, intenta jo, no? Dissenyar respostes que connectin amb realitats i experiències personals, no? Que siguin coses despejades, que la gent les revi, bueno, mira, són molt interessants, però bueno, crec que faig a Mayo, no? Que potenciïn capacitats que ja tenim, no que siguin, bueno, que la gent per fer un vídeo ha de passar primer un curs de 6 mesos i depèn com arribar a fer-ho, no? Aquí d'entrada ja podem fer coses que se semblen molt a un vídeo, que reculli les experiències pròpies, habilitats que tenim, coneixements, i que també ajuden a desenvolupar competències, no? Que tenim i que les podem desenvolupar amb afegits i amb coses que nosaltres aportem o que mantenim poc aporta, no? I sobretot la idea de compartir, no? Nosaltres pensem que una part important de la metodologia que hem desenvolupat és que la gent està produint no en la clàssica estructura educativa que és el professor rep el treball dels altres alumnes, monopolitza el treball
escoltant i comentant el que fa la resta. No? I aquesta crea en la mateixa aula un crit de comunitat. No és una crítica, o si és una crítica, és una crítica que aporta positiva. Hi ha una difusió del procés i també dels resultats. I, bueno, en la metodologia aquesta considerem que és important el producte. No es una promesa de decir, bueno, mira, tú cuando arribes al final sabrás servir el Word perfectamente, no, nosotros no nos pertenecemos a yo, sino que nos pertenecemos, bueno, si hacemos el taller, aprenderás a hacer yo, aprenderás a hacer un autorrelat que será la lectura de un texto literario, ¿no? De un autor, y en la teva veu, le pasarás música, que es el primer producto que farás, y después farás un arte que será a fin de imágenes y farás como un vídeo. Seran passos que vam dir a fer. Són productes que són atractius i que de per si ja plantegen o conlleven la metodologia aquesta, no? De treballar en grup, de treballar molt horitzontalment. No? Són productes que són versàtils i flexibles, o sigui, serveixen per moltes coses, se poden adaptar fàcilment a lo que estan fent els companys als centres i, bueno, i formem aquesta idea de l'escola ad hoc, diem, no? O sigui, formem i acompanyem formadors que són els que adapten la metodologia i comparteixen les seves experiències. Tenim una plataforma que, bueno, a banda de lo que seria la formació presencial, juguem d'aquesta manera. No? I bueno, vale. Una mica posem aquesta idea. Si la ciència és mitosis o fractalita. I bueno, la mitosis i el procés aquest que va d'unes, no? Com ho és? Em mires a mi per veterinari, que m'estan mirant. Igual aquí hi ha un biòleg que sap parlar millor. Que... Bueno, sempre sé que és allò, no? Entonces, de identificació celular. I, clar, bueno, afegim que és realment, no? O sigui, nosaltres el que volem és que multipliqui el que nosaltres estem transmetent, però també multipliqui d'una determinada manera. Perquè una multiplicació celular pot ser també, no? La gent de medicina ho sap, pot ser perillosa, no? Y aquí es la idea más del fractal, ¿no? La idea del fractal es la estructura gran, esta feta de estructuras pequeñas que son iguales que las estructuras grandes. Es el broquil, ¿no? Si agafé un broquil, si agafé una pequeña pieza de broquil, lo llevo a una lupa, es igual que el broquil gigante, ¿no? Es un broquil dinámico, ¿no? Y es la batería, y lo que hace es que se ordena de determinada manera que produce la estructura grande. No es el broquil, no es. El fractal es una idea que está en la naturaleza, es allí. Es la idea que está de que lo petit es lo que permite la formación de lo gran y lo gran está formado de estructuras petitas que la reproducen. La que está me siento a mí que es una mica la metáfora interesante, ¿no? Cómo pueden trabajar. Nosotros lo que intentamos comentar es a yo, ¿no? Una mica lo que decías tú, ¿no? Que la administración sigue a yo, ¿no? Sigue una mica gen que actúa o que piensa de determinada manera porque es la que para después una estructura global que tenga una fuerza determinada y una forma determinada, ¿no? Si no es una multiplicación celular que digo, bueno, esta vez que se multiplique, pero no saben cómo va, aquí va a formar una forma que a mes a mes es bonita, ¿no? La del Broki. Y... ya está. Que el broqui. Per al·lusió, vela blanca i jo estem aquí convidats pel efecte, com sempre som nosaltres, amb virullesa i amb uns paràsits entusiastes del que es fa aquí. Nosaltres el que fem és observar-vos des de fa molts anys i copiar-vos idees que traslladem al nostre contexte. Amb èxit moltes vegades i amb fracàs molt poques vegades. I és gràcies als errors que veiem que vosaltres detecteu i comenteu. Aquests errors a l'anterior sessió ens anaven molt bé perquè ens identificàvem. La Blanca i jo tota l'estona anàvem fent comentaris de, mira, veus això? És realment molt interessant el que feu aquí. I llavors que ens convidem
cuideu com a experts en el tema, realment ens deixa una mica acollonits, almenys el millor, li deia, ostres, experts, menys mal que no ens toca dir res perquè tenim molt nivell. No, nosaltres també estàvem parats amb el títol de la xarra, pintor, sí que ens recordàvem de Saragossa, vam estudiar i és veterinari, ens estudiàvem de l'assignatura Biologia, que era molt bonica, no? I que evidentment vam repassar tot això, però realment no són d'experiències de mitosi les que tenim nosaltres. Nosaltres hem pres algunes notes que la Blanca té, perquè és més ordenada que jo, les té aquí en tarefes, i algunes notes que teníem moltes ganes de compartir amb vosaltres, a veure què us sembla, Blanca. No, les nostres comunitats sí que tenen molt en comú amb el cas que ha explicat la Susana. Nosaltres les comunitats es constitueixen en una jornada que en diem el mercadillo del coneixement. I aquí convidem a totes les persones del departament, inclusive de fora del departament que treballin temes comuns, que siguin doncs, entusiastes del compartir. I a partir de les propostes que es fan i doncs, subgrups de treball que anem muntant mentre avança la jornada es constitueixen les comunitats. Per tant, nosaltres no tenim una comunitat per col·lectiu, sinó que dins d'un col·lectiu poden sortir tantes comunitats com surtin, han de reunir requisits, per exemple, ser un mínim de 5 persones. Ens trobem també que tenim comunitats pluridisciplinàries. Per exemple, hi havia una comunitat formada bàsicament per inspectors del territori que volien fer un producte sobre eines informàtiques d'interès per a l'inspector, on s'hi va apuntar una bibliotecària i un administratiu. Bé, un cop hem fet el mercadillo i es constitueixen les comunitats, totes treballen durant el mateix temps, al voltant d'un any, i tenen una data límit tots la mateixa per entregar el seu producte final. En aquest moment, totes les comunitats queden dissoltes, quedem a zero, fins al cap d'uns dies que es fa un nou mercadillo. I aquí surten noves comunitats. Hi ha moltes que consideren que van finalitzar el seu producte i han acabat. N'hi ha d'altres que van presentar un producte però que pensen que poden seguir treballant per ampliar aquell document. Doncs, si surt el nombre mínim de persones, si surt el moderador, es tirarà endavant. Hi ha comunitats que veuen el que han fet d'altres i volen fer un producte similar. Per exemple, els veterinaris que estan en escorxadors que sacrifiquen vedells van fer un manual molt xulo a partir de fotografies recollides de lesions en el lloc de treball i l'any següent els veterinaris d'escorxadors que sacrificaven xais, porcs i aus van voler fer un manual de la seva espècie i en el següent va sortir la de l'espècie dels cavalls. Per tant, tenim també, com que les comunitats moltes neixen i moren la mateixa temporada, d'altres continuen. La gent, quan torna a venir la següent jornada, pot ser que la seva comunitat anterior continuï el treball, però en surt un de nou que li crida més l'atenció i se'n va cap allà. Per tant, nosaltres mai no podem parlar de comunitats que van evolucionant amb el temps i que maduren, sinó de persones que a mesura d'estar en comunitats de pràctica evolucionen i quan se n'apunten amb una altra, tant que aquella també millor. I aquesta doncs, seria una mica les característiques de les nostres comunitats de pràctica. A tot això, en un context força complicat, o sigui, ho hem explicat des del punt de vista de la felicitat, perquè si no, no enganxaríem a ningú a fer aquestes coses, però ens costa molt el Jordi i el Jesús ja saben de les nostres penúries, no? En el sentit que el nostre va ser diferent, aquí no havia una direcció que recolzés una història tan bonica com aquesta, sinó que vam ser un grupete veient el que fèieu aquí, que vam dir, tirem endavant. I llavors la tarea era seduir directius, cosa que costa molt, més ara, no? Més ara que... I llavors anàvem a la cacera i captura. Vam caçar pocs, però els que vam caçar van entrar a plenos en nivell. Ara estem en un moment de canvi perquè aquest lío que us feu amb els nostres noms és veritat. Nosaltres abans érem Agència de Protecció de la Salut, amb un àmbit d'actuació molt limitat al que són els riscos ambientals i alimentaris, i ara som una agència de salut pública que també entrem a treballar aspectes de promoció de la salut, de prevenció de la malaltia, de vigilància epidemiològica, de salut laboral i a més el que fèiem, imagineu-vos ja el propurri, però al mateix temps les possibilitats increïbles que s'obren. S'obren unes possibilitats molt grans dintre del que seria el treball transversal amb molta gent i clar, quan ho veus tan clar, que ens trobem que fa ràbia que la direcció no ho vegi. Fa una ràbia molt gran i llavors aquí venen els altres recursos i
facoltat a non partecipare. Vigilia. Al quale vigilia, sperem che non cobri gaire, perché non cobri direttamente. Cobra, cobra. Sì, cobra. Però bueno, ja el saludirem. Ja tenim recursos, no? Però per què? Un valer escorxado. Però aquest home parlava que la seva feina és convèncer directius. Us recordeu? Ha dit això. Jo convenço directius. Ell diu, home, eh? Pitjor. El que passa és que ell treballa més a la privada que a la pública. I nosaltres treballem a l'administració pública. I jo penso que l'administració pública té un problema. Hi ha gent de molt a dalt que creu en aquests processos, la gent de la base que hi creiem, quasi tothom, i entremig gent que no creu que el coneixement estigui a la base. Sí, sí, no, això és un tema que nosaltres hem discutit. Llavors jo penso que aquest és un problema. Clar, nosaltres la sort que tenim al Departament de Justícia és que el centre d'estudis va tirant del carro, però que també no es veu com un projecte del Departament, es veu com un projecte, quan vull dir com a mínim, a serveis penitenciaris, es veu un projecte del centre d'estudis. Nosaltres he sentit alguns comentaris sobre l'eina i a nosaltres a l'eina l'hem aprofitat a favor nostre, tot i que és una eina que ha evolucionat també en aquests 4 anys que portem nosaltres, ha evolucionat a millor. S'ha de dir. Sí, sí, la de Catalunya, bueno, la de Catalunya ha evolucionat a millor. És una eina que ens permet, davant d'aquesta imatge de gent de la base que ha començat a fer coses, de dir, això és feina, és l'eina institucional. Vale? Llavors això ens ha ajudat, a nosaltres ens ha ajudat a l'ús de la de Catalunya, no només per la pròpia eina, sinó pel que representa com a eina. I llavors és un tema també interessant a comentar. O sigui, l'eina, en aquest sentit, tot i que hem tingut problemes com tothom, perquè tenim estratègies, eh? O sigui, aquí ja ens heu vist alguna xarra quan parlem, recordeu de les 7 cabretes i el llop, algú estava quan vam explicar que hem de seduir a la gent que utilitza l'eina, llavors aquí treballem tot, tot ho vale per la gent s'implica en alguns canvis? Els que entren de la base entren a fons, a tope. I el problema és el quadre directiu. Nosaltres el dia 19 tornem al nostre projecte, quan vam presentar el pla de gestió del coneixement, va posar una data de caducitat llavors que la veia molt llunyana. Però uf, quant falta per al març del 2012? Clar, el 2008 i deia, boh, falta molt. Quan va arribar al març vam decidir que el pla havia finiquitat. Al nostre quadre directiu li importava 3 títols. O sigui, si deia, clar, ha acabat el pla, doncs val. Què hem fet? Aprofitar el moment de canvi perquè entren alguns directius que tenen com idees, no? Idees molt bones. Llavors, aquest pla l'hem reformulat, l'hem tornat a fer, aprofitant lo bo de l'anterior, i en teoria, estem els dos expectants, el 19, aquest que ha entrat nou, diu que l'aprovaran. I nosaltres pensem, i no volen saber més sobre que l'aprovaran. Doncs és... Aquí serà un moment interessant perquè a nosaltres el que ens falta és el recolzament de dalt. Perquè el nostre sigui una bomba, l'únic que falta és recolzament. I tirar endavant. Perquè potenciar una que hi ha de gent, inclús en aquests temps de crisi i retallades, és brutal. És brutal. Nosaltres havíem aturat la feina i per tot el tema de la retallada, i la mateixa, els abocadors van proposar, acabem perquè el programa hem d'acabar i el presentarem amb l'any que ve presentarem un altre programa. Vull dir que tothom que ha participat en un dels grups de treball, en general, va acabar dient mai més a la vida i han repetit al segon grup. Tothom ha estat en més d'un o dos grups. A nosaltres, a més, ens ha servit per fer alfabetització digital amb un col·lectiu que es negava a utilitzar ordinadors, que no obria ni el correu per comunicar-se i que, sí, no, hi havia gent que no tenia el costum. Bé, i ara gairebé tothom utilitza el correu, utilitza de Catalunya i s'han entrat en altres xarxes com poden ser Twitter i com poden ser... És a dir, jo penso que les avantatges són múltiples. Tu em vas fer un estudi, jo, que sí, funciona molt bé. No entenc per què no és obligatori treballar així. Però no espereu mai. Jo veig, a mi t'ha de veure les dues cares a la moneda. No, jo penso que ja no esperem. No, i ells saben que estan a tocar del meu entendre la bona estratègia,
És a dir, estem fent un camí, i aquest camí, si no hi hagués hagut ni la Catalunya ni el compartim, qualsevol moviment a dins de la nostra organització, hauria existit alguna altra cosa que cal interpretar amb això, el que dèiem a la reunió d'abans. Hi ha una cosa que és que ara tot és molt més fàcil relacionar-se, trobar-se les persones, mostrar les afinitats, veure qui, si hi ha discordances, posar-se amb aspectes molt mínims, en comptes de grans coses i tal, i anar construïts. No hauria passat al compartir, no hauria passat una altra cosa. I a ells els deia, no espereu, no plantegeu les coses de manera antagònica en la base i la direcció. En el fons som una mateixa cosa i acabarem sent el que vulguem ser, no és un discurs aquest per animar la gent i tal. Si ells acaben plantejant l'estratègia que tenen molt bé desenvolupada en termes una mica directius, per entendre'ns, estan a tocar que el programa aquest de gestió del coneixement, fins i tot més que justícia, l'acabi assumint la direcció de l'ASP. Des del que anem a ASP. Clar, això és molt bé. Sí, clar. Llavors, no està bé fer un taller per saber això. És que hi sap molt. No, però llavors, si l'altre no acaba entenent el que estem fent, tampoc és per una voluntat manifesta de no voler assumir-ho. Senzillament és que cadascú ha de trobar en quin moment deixa de semblar-li que és ignorant d'aquell tema i d'aquella pràctica. En el moment en què se n'adona que està fent el mateix camí i que hi és ell, l'assumeix. Però clar, no podem pretendre que aquella sort, jo crec que és una sort, que nosaltres estiguem aquí i que el centre estigui impulsant iniciatives d'aquestes, si no és que ens hauríem conegut, Susana, i treballàvem amb la mateixa organització. Hi ha tot un grup de persones que estan generant les idees interessantíssimes. Jo estava escoltant això que explicava el Julio, que és fascinant poder trobar fins i tot productes o eines que acaben enganxant a la gent a participar i a portar allò que més bé saben fer, que és explicar històries i que se'ls acabeu d'ensenyar perquè ho faci d'una manera, no sé, no vull pecar d'optimista. No, però jo crec que el Julio sobretot té molts exemples per explicar que a poc van amarant a l'organització, que és el mateix que dèiem amb ella. Bueno, potser són petits, o sigui, no transformarem l'organització, però a poc hi ha coses que bueno, van colant, es van fent. Del taller de narratives digitals va sorgir una idea que era fer narratives digitals explicant què es fan a les diferents universitats. O sigui, ja no té res a veure amb comunitats de pràctica, però va sortir d'aquí, explicant què es fa a diferents unitats del departament. I vam agafar, vam explicar què es fa a l'UAR, va sortir l'Àngels Tolosa i va explicar què es fa a l'Oficina d'Atenció Ciutadana. Que és bestiar. I hem anat fent vídeos aquests explicant què es fa, perquè la gent no es... O sigui, arran del compartir, jo he conegut a la Susana, el Julio, ara sé què fan, no sé què, però hi ha molts llocs del departament que no tenen comunitats i no sabem què fan. Doncs tot això, i ho anem reflectint a la internet, bueno, doncs tot això són canvis. El que he canviat és que estem enmig d'una dinàmica relacional que ens portarà a un escenari diferent, i aquesta dinàmica no hi era abans. Hem de saber valorar que estem participant d'una història que per poc que la conduïm una mica sensatament i marquem objectius i plantegem reptes, i no esperem a coincidir amb la direcció. Quan puguem coincidir, marquem-nos l'objectiu. El moment en què esteu vivint ara, que ens coneixem molt bé, no? Doncs apropant al màxim, però no, és que la direcció no em fa cap. Segurament té unes prioritats que no les defensaré, però que són unes altres en aquell moment, però en d'altres moments voleu com la direcció s'ho aposta. Perquè esteu fent una feina que aporta grans dosis d'eficiència, que tot allò que vam mesurar és impecinable. La pregunta ja saps quina és. Almenys és el que faig jo a tots els llocs on vaig. Quin cost té funcionar de la manera com està funcionant l'organització? I no es funciona amb determinades pràctiques com està funcionant amb altres. Jo, francament, no ho deixaria. No em plantejaria que sigui una cosa que... I és una actitud, no? Una manera de funcionar. Sí, clar. No, el que deia abans en la talla anterior, no, que parlava Sergio Bartes, no, que deia, bueno, clar, la visió aquesta de que el que volíem nosaltres és la toma del Palacio de Invierno, i bueno, ara canviarem nosaltres,
Jo no sento organització, jo sento administració pública. No, no, no us estic dient que no hi ha independència. No, no, no. Bueno, perquè jo penso que és una manera d'expressar-se. Suposo que per no dir els directius de la institució. Però... allò, que potser hauríem de canviar el llenguatge, no? Hauríem de canviar el llenguatge. Jo em sento que formo part de l'administració i que a més la vull canviar i que fa molts anys que estic aquí intentant lluitar per això. I penso que si no cregués en aquesta idea, a veure, a mi em suposa temps meu personal, em suposa, jo vinc de Girona, em suposa moltes coses això, que hi estic posant, que és que no... Que no viuen bastant un temps. Al final, si no sé, és el llenguatge, eh? Això ens haurem de canviar el llenguatge i... Sí, jo penso que hi ha un tema, per mi, l'idea del que és l'organització és, sí, hi ha molta afició i molta realitat, però hi ha una cosa que és l'estructura formal, que el PES té una força que pot imposar coses, no? I diu, bueno, si li pregunten a la gent de la base, aquests programes que tenen nosaltres són magnífics, o l'hem dit a nosaltres, o hem estat ajudats a la universitat no sé on, no sé què, quan, estem produint gran canvi. Serveixen d'una cosa i la gent que és otra de la base que podria dir si serveixen o no serveixen, perquè són, és la gent que veu les coses. No? I són programes que moltes vegades no se van, no? S'estan fent, però bueno, dissenys considerats que són perfectes i tal, s'apliquen. I allò per a mi és l'administració, saps? Aquesta idea de que s'ha de treballar amb aquest model definit per fora de la gent i que la gent, en la seva pràctica, s'està donant de que no serveixen, perquè no estan ni responent el que necessiten ni està responent el problema que s'intenta atacar. I entren en una maquinària burocràtica que sobrecarreguen la feina de la gent de la base. I per a mi aquest és el problema del que diem l'administració. Aquesta fase que ja, no? que tot i que tot el que envien des de dalt significa, quan arriba a la gent que l'ha d'aplicar, una sobrecàrrega i clar, i arriba a la pregunta, però què fa la gent? Què fa la gent que no treballa? Clar, la gent que va, fa burocràcia, no? Sí, per això també, jo penso que això també és perquè no es pregunten per què s'estan fent les coses, perquè els que han donat un ordre que la cosa es faci d'aquesta manera se'n van, els que venen no toquen res, que no saben per què s'ha posat allà, i es van acumulant petits punts d'ineficiència. I els de sota els pateixen tots perquè han de fer tot un protocol al bo i el dolent també per ser un cas. No? Al final és això. Però que també es pot canviar una institució des de dins perquè la institució és la base. Vosaltres ho sabeu, sí, però que a mi abans ha fet una mica por el fet de dir, home, s'està donant una sensació com de desànim, no? No hi ha res a fer, sí que hi ha a fer, perquè sou vosaltres els que esteu, sí que hi ha. Si no hi haguessin pensat, sí que no hi ha res a fer, no estaria. No, almenys, sí. I almenys jo que sóc esperant. No, no, i ho farem. I esperant. Jo que sóc molt optimista de mena i després ja veurem què passarà en realitat, però jo estic molt esperançada en el nostre cas, perquè les nostres comunitats van néixer totalment des de la base i han estat 4 anys d'intentar convèncer la direcció. I la direcció són persones, i ara parlant d'una persona amb un alt càrrec que està just per sota del director de l'Agència de Salut Pública que vol entomar aquest projecte. I d'aquí de sí. I per... Sí, pastor. Sí, és veritat. Ah, va. Sí, va intentar molt treballar
Val. I artística, també. Sí, molt, moltíssima. Doncs, i això veig que és possible, perquè hem tingut algunes reunions de treball. Llavors s'ha quedat que ara el dia 19 s'aprovarà el pla en el comitè de direcció de l'agència. S'aprovarà un document que el que hem fet és agafar el document que teníem nosaltres ja redactat de gestió del coneixement i aquest nou directiu, sense tocar res del nostre, hi ha afegit paràgrafs i ens ho va enviar. La societat és igual, no? Sí, sí, no, sí, sí, però és que no, no, és que ni tan sols ho va fer. Se senti seu el programa. És que ni tan sols ho va fer, eh? És que ni tan sols ho va fer de tocar el nostre, va afegir els paràgrafs i ens ho va enviar i vam dir nosaltres aquí, Joan Ramon, no entenem res. El teu vocabulari, que és un vocabulari de qualitat, i el nostre, que és doncs, de tècnics de territoris, no entenem el que vols dir, cap problema, reunió de treball. Què no entenem d'aquí? Home, és que tu aquí parles de, no sé, de que les cops seran un banc d'idees per la millora de l'obra. Què vol dir un banc d'idees i la millora de l'obra? Redactem-ho d'una altra manera, donem-li la volta, teniu raó, això s'obre, afegim-hi allò, afegim tal, tal, tal. Bé, ara, esclar, el Joan Ramon és molt probable que es trobi amb tota la resta de l'escalafó. Però jo he fet un gran pas. Però... El fet de començar, diguem, pel mòdul, perquè vam començar pel mòdul sense que ningú ens demanés de començar, és com els bolets de la tardor. Nosaltres vam sortir i només es tracta de que directius especialitzats en capacitació i en formació arribin i diguin això és un rovelló o és un fredolí, o és no sé què, i es pugui, o al revés, si agafo això igual em dona un llum i em quedo col·locat. Llavors ens trobem davant d'una situació en què sembla ser que hi haurà collita, sembla ser, eh? Estem super animats en aquest sentit. Evidentment pot passar, perquè ho hem parlat entre nosaltres, que se'l tombi el comitè de direcció, sí, però com que és un nano curtit de mil guerres, segurament tindrà les seves eines directives per poder convèncer l'organització. Ho vol d'alguna forma implicar dintre les ISO. O sigui, està parlant de models de qualitat molt positiu que està trobant mitja feina feta. L'home està entusiasmat perquè podrà dedicar recursos a altres temes perquè ja té en marxa moltes coses. O sigui, al final, quan hi ha una alineació d'objectius, és el millor moment. I sembla ser que en aquesta època de crisi i de retallades i de paios, potser a l'agència surt una cosa bona. Potser. Té més bona cara, que la de la vegada. En tot cas, reprenent una mica el tema aquest, doncs, vaja, que nosaltres sempre hem aplicat molt, reprenent el tema del taller, de la mitosi, de totes les altres opcions, d'estar sempre molt oberts a totes les possibilitats. Tot allò que se'n proposi, possibilitats, trencaments, gent que va d'aquí a allà. Inclús la idea aquesta, va haver-hi una comunitat que al final no va tirar endavant per falta de moderador, que era molt la idea de la teva de comunitat, aquella que volia fer eines de suport a la resta de comunitats. Jo estava i per falta de ningú que volgués entrar a la moderació, no hi va haver ningú que volgués ser moderador i no va tirar endavant. Falta el moderador, ja sabeu que sense moderadors... I quan fem les enquestes, que feu també aquí, què passa? Tothom vol repetir experiència en comunitat, però els moderadors ningú vol repetir. I això és curiós. Ja ho sabíem, perquè a vosaltres us passava, però ho vam dir, anem a provar-ho. Alguns han estat 2 anys i màxim una persona 3 anys. Jo crec que des de començament ningú vol entomar-ho. No, no, és que... Encara hi volen continuar. Encara la gent vol provar experiències amb altres temes. No, hi ha una finalitat que tenim nosaltres, que era justícia, és un medi obert de justícia juvenil, que cada any, o sigui, des del primer any de la comunitat van decidir que era rotatori i cada any es posava fins que va arribar a la Sara Repiso, que va dir, però diu això per què ho fem? Perquè de vegades quedaven projectes com a mitges, perquè de vegades un projecte no l'acabes en un any. I diu, no, és que a mi m'han dit que cada any ens hem de renovar. Clar, però si no ho acabes potser més val allargar-ho. I em sembla que ara s'ha quedat ella, ja. Però és que nosaltres no... Llavors, clar, el que té l'experiència moderador diu, jo vull repetir però viure-ho com un mes i no com un moderador. O sigui, és encara més complicat si tinguéssim comunitats que continuen, que potser passa un dia, però de moment a nosaltres amb el sistema de mercadillo no passa, no passa. 2 minuts.
convençut d'una idea, no convèncer els altres, perquè clar, convèncer els altres necessiten més temps, però 2 minuts per vostè t'ha convençut, és suficient.